Recuperar l'ús de plantes medicinals pot ser una bona alternativa o complement a la química farmacèutica, però també pot ser un bon remei per revitalitzar l'economia a les zones de muntanya i alhora salvaguardar una tradició ancestral que corre el risc de perdre's. A la Vall de Boí, una empresària ho ha posat en pràctica amb una plantació d'àrnica. És una de les primeres plantacions d'àrnica del Pirineu. La flor d'aquesta planta s'ha collit tradicionalment a les parts altes de la muntanya, però mai s'havia cultivat a l'engròs. Per aquesta emprenedora, que fa 2 anys que va engegar el projecte, les collites es convertiran en un complement al negoci hosteler que regenta. Hem començat a fer una empresa que es diu Taüll Orgànics i el que volem fer és fer productes cosmètics que siguin autòctones, com plantes autòctones de l'Alta Ribagorça i de la Vall de Boí. Plantes que tinguin poders, que no només siguin medicinals, sinó que se puguin aprofitar per la pell, per moltes coses. La seva explotació també serveix d'exemple per a l'associació Tora, que va néixer justament per treballar per a la conservació del patrimoni etnobotànic de la Vall de Boí. Són ells els que fan de nexe entre la moderna explotació i la remeiera de tota la vida. Però quan s'hi cull, llavors s'hi posa a la botella, s'hi posa amb alcohol, i llavors s'hi filtra. Molt bé. I s'hi posa, si es fa un, si es fa mal, que es faci un cop. Llavors, si fa compreses, es fa unes fregues. La idea de tots els membres de l'associació és intentar donar a conèixer les espècies, les plantes aromàtiques, per una banda, això, que la gent les conegui, però per l'altra també potenciar una mica els usos a nivell de la comarca i del territori, que es puguin treure alguns productes concrets. 3 generacions que s'apleguen a l'entorn de l'àrnica, amb l'esperança que el serveixi també per salvar de l'oblit l'ús tradicional d'aquestes plantes. 4 fulles de